Els equipaments esportius i culturals i els parcs i jardins de Montblanc continuaran tancats fins dimecres. L'Ajuntament vol esperar a tenir els resultats de totes les proves realitzades en el cribratge massiu que va acabar aquest dissabte. El procés es va dur a terme al pavelló del Casal Montblanquí i l'afluència de gent, 2.000 persones, va complir amb les expectatives de salut. Les dades de les primeres proves revelen que la taxa de positivitat oscil·laria entre el 0,2 i el 0,5%. Es tracta de xifres molt similars a les de cribratge realitzats en una anteriors. Si s'acaba confirmant aquesta tendència, desmentiria la hipòtesi de salut, que apuntava que la presència de la variant britànica a Montblanc donaria peu a un nombre més elevat de positius. I això jo crec que ens ha de donar un missatge de tranquil·litat i de confiança, però que no s'entengui malament, perquè no volem un missatge d'una falsa seguretat, no? O d'un relaxament, perquè el que veiem que és important és el manteniment de les mesures, d'evitar les interaccions socials. Després d'unes setmanes crítiques amb més de 180 positius en menys d'un mes, la capital de la Conca comença a veure la llum al final del túnel. Les últimes dades disponibles revelen que l'índex de rebrot ha baixat més de 2.000 punts en 10 dies i se situa al voltant dels 2.500. Des de l'Ajuntament celebren que el municipi es recuperi a poc i també fan una crida a la població perquè sigui prudent durant aquests dies de Setmana Santa. Jo tinc que dir a la població de Montblanc que guardi tota la prudència i que tenim, que encara no n'hem sortit. No estem per dir que tenim una situació normalitzada com en qualsevol comarca de Catalunya. Per últim, Salut subratlla la bona feina que s'ha fet per part de tots els agents implicats en el cribratge comunitari per tal de controlar el brot.